Vale, ara sí que ja hem deixat una mica de marge. Comencem. Gràcies a tots per participar i assistir a aquest segon webinar del cicle de Nous Horitzons en Salut Mental organitzat pel CIMTI. Com sabeu, el CIMTI té com a missió impulsar projectes innovadors en l'àmbit de la salut i social per tal que les innovacions de l'impacte arribin al sistema i se'n pugui beneficiar la ciutadania. El CIMTI està al servei dels emprenedors i el Sistema Català de Salut i Social. Està impulsat per Fundació Leitat amb el suport del Departament de Salut, Aquas, i disposa d'una aliança estratègica amb el CIMIT de Boston, el Healthcare Living Lab Catalonia i l'esdeveniment Health de la Fira de Barcelona. Llavors, nosaltres funcionem amb dos tipus de convocatòries que s'obren per la presentació de propostes de projectes i aquests són després avaluats per experts per tal d'entrar als nostres programes de suport, Innova i Impacta. Una de les convocatòries és la crida oberta, de temàtica genèrica, i l'altra la crida repte, que enguany tracta de salut mental. Properament farem una presentació pública del repte que hem treballat amb més de 40 experts, de manera coordinada amb el Departament de Salut i altres departaments implicats. Llavors, justament en el marc del repte CIMTI 2021, fem aquest cicle de webinars de Nous Horitzons en Salut Mental. A l'abril vam tractar la realitat virtual i la seva aplicació en salut mental. Avui tractarem les necessitats dels centres de salut mental i com implementar les solucions innovadores. Al juny, la promoció i la prevenció, i al juliol tractarem l'estigma i la humanització. Llavors, pel que fa al contingut del webinar d'avui, que durarà 1 hora en total, parlarem amb el Jordi Blanc, que és el director del Pla Director de Salut Mental del Departament de Salut, i parlarà de nous reptes de la innovació assistencial i tecnològica en l'àmbit de la salut mental. Parlarà de com eines tecnològiques poden millorar l'assistència mitjançant registres d'informació, integració d'àmbits més enllà de la salut, afavorir la detecció precoç i complementar la intervenció de professionals, entre d'altres. Després intervindrà l'Antoni Serrano, adjunt a la Direcció de Salut Mental de Sant Joan de Déu. Parlarà de la política de contenció zero a Sant Joan de Déu, els orígens, present i futur d'aquesta tendència i diverses proves pilot que estan realitzant amb els llits. I finalment comentarà la compra pública d'innovació, tant de proposta com consulta oberta al mercat i licitació. Més endavant, la contenció mecànica segueix sent necessària en molts pacients i per aquesta raó cal millorar-la, adaptar-la i humanitzar-la. Per això la Pilar Thomas, la directora del Comitè d'Innovació del Benito Meni, ens explicarà el desenvolupament d'un sistema de contenció mecànica millorat que humanitza i redueix els riscos per als pacients. Parlarà de l'origen de la necessitat detectada, la ideació i prototipat realitzat, els obstacles trobats, la fase en la que es troba el projecte i també com centres com, per exemple, el CIMTI poden accelerar l'arribada al mercat. I finalment, el Víctor Pérez, director de Salut Mental de l'Hospital del Mar, ens explicarà com implantar innovacions tecnològiques externes a l'hospital mitjançant l'exemple d'una app de psicoteràpia online. Comentarà els obstacles que han trobat, la resistència tant de pacients com professionals a la implantació de noves tecnologies i els èxits obtinguts de la implantació. Finalment, deixarem un torn de preguntes, comentaris i per resoldre dubtes que podeu escriure, si voleu, a l'apartat de preguntes i respostes, indicant, si us plau, el nom de la persona a qui dirigiu la pregunta. I ara sí, una vegada feta la introducció, donem pas als ponents, que és el que tots esteu esperant. Primer parlarà el Jordi Blanc, que és doctor en Medicina i Cirurgia, és especialista en psiquiatria i ha sigut cap de secció i coordinador mèdic de l'Hospital Clínic i Sant Joan de Déu. Actualment és consultor del Servei de Psiquiatria i Psicologia de l'Hospital Clínic, és professor associat de la Universitat de Barcelona i director del Pla Director de Salut Mental i Addiccions del Departament de la Salut de la Generalitat de Catalunya. Avui, com hem comentat, ens parlarà de la innovació assistencial i tecnològica en l'àmbit de la salut mental i per això, Jordi, t'agrairíem si ens poguessis parlar dels nous reptes i dels principals beneficis que creus que poden aportar les noves tecnologies. Moltes gràcies. Espera, que vaig a posar la càmera, que no em veieu. Perfecte, gràcies. Ja està, molt bé. Doncs moltes gràcies per convidar-me. Bé, doncs això, breus minuts per fer la meva exposició en quant a els reptes i una mica la implementació de les eines digitals i la nova tecnologia de l'àmbit de la salut mental. Aquí tenim, els reptes són diversos i sobretot jo crec que el més important és justament adequar tota la innovació tecnològica i digital que és immensa
realment a les necessitats i també després la implementació, l'assistència, en aquest cas, a tot el sistema de salut pública que tenim en salut mental a Catalunya. I aquí hi ha alguns obstacles que suposo que després aniran sortint al llarg de la discussió, no? Un és, en primer lloc, els sistemes d'informació pròpiament, que tot i que hi ha, evidentment, molts anys que els utilitzem, encara en salut mental tenen molt àmbit de millora. No només perquè hi ha inclús encara alguns dispositius, també alguns proveïdors que tenen alguns sistemes una mica obsolets i que s'han d'actualitzar. També el fet que tinguem molts sistemes d'informació, perquè, com sabeu, salut mental tenim més de 60 proveïdors diferents, doncs la integració d'aquests sistemes d'informació es fa difícil. Ara tenim una petita esperança amb un avenç amb la introducció de l'ECAP i que l'ECAP pugui donar resposta a aquesta integració i, per tant, tinguem tots un únic sistema d'informació, sobretot a la línia més comunitària, dels CESMAs, CESMICAs, dels EDIs, RCs. L'altre gran repte també és, evidentment, aquesta informació poder-la tenir a l'abast, que tinguem un quadre de comandament actualitzat amb certa freqüència, cosa que tampoc ara està passant o ens costa de poder-lo tenir. O sigui, qualsevol informació que volem l'hem de demanar, triga un temps i ens costa a vegades prendre decisions i sobretot ara que estem patint el que estem patint, la immediatesa és molt important i per tant els sistemes també d'informació ens han d'aportar aquesta informació actualitzada i al dia en l'àmbit d'alguns temes de la salut mental. Després, totes les eines que es puguin servir, després ja es comentarà amb alguna experiència, concretament a l'Hospital del Mar i altres, que aquestes eines puguin ser utilitzades pels professionals per millorar la seva atenció i aquesta atenció sigui el més personalitzada possible i més adequada a cada persona. I això també ens ho poden facilitar, evidentment, les eines més digitals o telemàtiques, evidentment, a banda de l'activitat o l'atenció no presencial que també ara amb la pandèmia s'ha reforçat. També un altre àmbit molt important és el poder disposar d'uns aplicatius, d'uns devices, d'unes eines que poden utilitzar les persones amb diagnòstic de malaltia mental per fer un seguiment de la seva sintomatologia i poder reportar-les directament o de forma remota als seus professionals de referència o en els sistemes que recullen aquesta informació. Això també hi ha moltes experiències pilot i que també esperem que puguem implementar-les també dintre del context del sistema públic de salut. Finalment, tot l'àmbit d'utilitzar aquesta informació de forma predictiva i per a la detecció precoç, si podem integrar informació no només de salut, sinó d'altres sistemes, d'altres serveis, com també es deia, de l'àmbit social o inclús d'altres àmbits que tenim, d'informació meteorològica, informació de qualsevol àmbit, que els puguem integrar i això també ens ajudi a poder detectar de forma ràpida, precoç o poder predir l'inici d'alguns trastorns que, com sabeu, els que us dediqueu a la salut mental, la detecció precoç és clau amb alguns diagnòstics, ja no parlo en la conducta suïcida, que és evident, sinó també diagnòstics com els trastorns psicòtics i on la detecció d'inicis d'episodis psicòtics poden millorar l'evolució, la qualitat de vida d'aquestes persones al llarg de tota la seva vida. Per tant, la detecció precoç és clau i esperem que també els sistemes d'informació, la digitalització, tot això ens ajudi també a establir aquests models predictius i també poder millorar l'atenció i sobretot en l'àmbit més de la promoció i la prevenció, cosa que també la salut mental és clau de poder-ho desenvolupar. Doncs fins aquí una mica el plantejament. Gràcies. Perfecte, moltes gràcies, Jordi, per la teva intervenció. Després, al torn de preguntes, tornarem a comptar amb la teva opinió. Ara és el torn de l'Antoni Serrano, que és especialista i doctor en psiquiatria, té un màster en gestió sanitària i té una àmplia experiència en l'àmbit clínic, on va ser cap d'urgències psiquiàtriques de Sant Joan de Déu durant 10 anys i també en l'àmbit de la investigació, en el que compta amb més de 115 articles publicats i dirigeix el grup d'investigació Prisma. Actualment és adjunt a la direcció de la xarxa de salut mental de Sant Joan de Déu i avui ens parlarà de la tendència de contenció mecànica zero i de com aquesta s'aplica al Parc Sanitari de Sant Joan de Déu. Així que, Antoni, quan vulguis. Gràcies. Un segon. Accepto jo el del vídeo. Val. M'obriu el vídeo, sisplau? Ai, sí. Aquí. Perfecte. Val. Bé, bon dia a tots. Si em permeteu, obriré la projecció. He fet una cosa molt ràpida. Era per compartir amb vosaltres. Bé, al parc des de fa molt temps compartim uns valors, entre ells l'humanisme, per ser ràpid, i el tema de l'humanisme l'hem treballat molt amb les contencions perquè
doncs era quelcom que des de fa molt de temps ens preocupava molt. Ja vam fer un treball on vam veure que les persones que havien rebut, per qüestions psicopatològiques, una contenció mecànica, doncs s'incrementava l'estada mitjana, augmentava la probabilitat de retorn i incrementava la despesa en fàrmacs. I això, doncs, a banda de la qüestió humanitària, ens preocupava molt el tema també d'aquest impacte que tenien els serveis sanitaris. Ja des dels bons inicis, quan vaig començar a assumir la coordinació de la unitat d'aguts, ens vam adonar que teníem unes 1.300 altes a l'any, 300 persones havien passat per un procés de contenció mecànica i vam fer tot un treball de formació del personal, de treballar conjuntament amb infermeria, amb els psiquiatres, amb els psicòlegs, per intentar disminuir les contencions i vam aconseguir en 2 anys baixar-les moltíssim, baixar-les a un 10%, però tot i així 30 persones a l'any a la unitat d'aguts acabaven rebent una contenció mecànica i això és un tema que hem seguit treballant fins a aconseguir que en alguns entorns, com és aquest, que no es veu la foto, és igual, en alguns entorns aconseguir inclús reduir-les del tot. De fet, ara, des d'agost del 2019, a subaguts de Sant Boi, no tenim cap contenció mecànica. S'han erradicat, estan en un herbari i no es fan servir, però en altres àrees sí. I això ens va fer pensar que si aquesta experiència havia pogut ser d'èxit, hauríem de poder-lo traslladar a altres unitats. Clar, una de les coses que més ens preocupava o que gestionàvem, diguéssim, per història, era el tema de l'habitació i el llit. Aquí a l'esquerra podeu veure una habitació normal d'una unitat de psiquiatria. Aparentment el llit és un llit, tothom podria pensar que és normal, però és veritat que és un llit que està clavat al terra, que està soldat al somier, que el matalàs és ignífug. Tot això són mesures de prevenció i seguretat, però que també transmeten una certa fredor i també transmeten una incomoditat, sobretot perquè ens vam adonar que en els darrers anys l'increment de persones d'edat o de persones que necessitaven potser un altre tipus de confort no acabava de ser l'adient. I vam fer una prova pilot en una casa comercial que ens va cedir uns llits articulats i que hem instal·lat en habitacions concretes i que han funcionat molt bé per gent gran, per evitar caigudes, per millorar el confort i per treballar d'una manera més propera al que els valors ens demanen. I en aquest sentit vam pensar, escolta, i si precisament el llit sigui un dels elements que puguin estar intervenint en poder disminuir les contencions. I aquí hem estat fent tot un treball de mirar el mercat, que és el que hi ha, i el llit que veieu a dalt és un llit més de tipus residencial sociosanitari, però té elements que per psiquiatria segurament serien elements de risc. El llit de baix és un llit d'hospital, és un llit que també està preparat per poder tenir pacients amb necessitats somàtiques, però que potser també per l'entorn psiquiàtric no seria el llit ideal. I això, vam començar a donar voltes i entremig de donar-hi voltes va aparèixer la possibilitat de participar en un concurs de compra pública d'innovació, del qual el 2018 vam presentar 2 propostes. Una és el Parc Lliure o Parc Lliure de Contencions, que incorporava, evidentment, tota la nostra necessitat i experiència en el tema d'innovació amb llits, a la vegada que participàvem d'altres àrees. Vam ampliar ja no només salut mental, sinó que vam ampliar sociosanitari, discapacitat i a l'Hospital General en 2 àrees, a l'àrea de gent gran i també a l'àrea de pediatria, per intentar treballar amb les menors contencions possibles. I des del 2018 vam estar treballant primer quines eren els àmbits assistencials i les necessitats, d'alguna manera com els usuaris els podíem abordar millor i no haver d'utilitzar la contenció. I vam obrir també una consulta oberta al mercat on vam expressar una mica el que els nostres usuaris necessitaven a les 5 àrees que us he comentat i van venir les empreses a explicar-nos totes les innovacions tecnològiques i ara tot just estem en el procés de licitació en el que espero que al mes de juny ja per fi, passada la pandèmia i que ho hem pogut treballar una mica més, a presentar una mica aquestes necessitats al mercat perquè el mercat es postuli i ens ofereixi les solucions que siguin les més adients. Creiem que això és una oportunitat boníssima per
posar fil a l'agulla i desenvolupar aquest llit segur per psiquiatria, però també confortable i còmode per les cures que necessitem, per la gent que tenim ingressada, gent que cada cop és més gran i també gent que té riscos d'agitació. Pensem que aquesta és una iniciativa que ens pot donar molt bona resposta, però a la vegada també el tema de videocàmeres intel·ligents. A Salut Mental estem molt avasats a fer un cert seguiment dels usuaris amb una certa distància i això ho fem a través de videocàmeres quan estan a l'habitació tot sovint, però sabem que el mercat ha disposat de videocàmeres que s'acompanyen de software que ens poden ajudar a detectar situacions de risc, com per exemple que el pacient es va llogar al llit o que el pacient vol sortir o que el pacient, no sé, està més inquiet que de forma habitual o que està, diguéssim, donant voltes de forma poc explícita o que inclús ha entrat a l'AU i porta massa estona. Aquest tipus de software que ens pot ajudar a això. Com a la vegada dispositius per minimitzar l'impacte que pot tenir en els nens petits la necessitat de fer una analítica o de fer inclús una injecció o el que sigui. I això creiem que són eines que el mercat pot donar-nos resposta i minimitzar la utilització de les contencions. I esperem l'any que ve poder fer, o al final, després de l'estiu, poder fer proves pilot, avaluar-ho i al finals de 2022, principis del 23, poder tenir el projecte acabat. Paral·lelament a aquest projecte, us explicava en la diapo anterior que tenim un altre projecte, que no és per avui perquè m'han parlat que teníem molt pocs minuts, de compra pública i innovació per desenvolupar una plataforma digital, una aplicació que pugui donar suport a les persones que debuten en una psicosi. Aquests joves que debuten en un primer episodi psicòtic, que els pugui donar suport no només amb aspectes psicoeducatius sobre la malaltia, sinó també amb eines de suport i de trobar algú que pugui d'alguna manera estar més pendent o inclús reportar la informació de com evoluciona el cas als dispositius ambulatoris per poder actuar abans que hi hagi una crisi i detectant símptomes, diguéssim, de rebrot, per dir-ho d'alguna manera. Aquests dos projectes d'innovació estan en marxa i segueixen el curs. Jo avui venia a explicar-vos el tema del llit perquè el porto jo directament i crec que és quelcom que no està al mercat, que no existeix i que pensem que pot ser un desenvolupament no només profitós per als nostres usuaris, sinó també per tothom. I la idea era compartir-ho amb vosaltres. Gràcies. I ara deixo de compartir. Perfecte. Moltes gràcies, Antoni, per compartir amb nosaltres la tendència de contenció mecànica zero i de la vostra experiència també al Parc Sanitari de Sant Joan de Déu. En línia amb el que comentaves d'intentar minimitzar les contencions i que quan aquestes són imprescindibles, de fer-les el més humanes possibles, ara ens parlarà la Pilar Thomas de la seva experiència. Ella compta amb 30 anys d'experiència com a psiquiatra en diferents institucions, també compta amb més de 15 anys d'experiència en gestió hospitalària com a adjunta de la direcció mèdica de l'Hospital Benito Meni, en la qual ha donat impuls a la implantació del sistema de qualitat, la remodelació de la mitja i llarga estada dels pacients, l'impuls en el canvi dels protocols de les administracions en les mesures penals alternatives i el desenvolupament de millores en l'assistència i control de riscos mèdics a l'hospital amb la creació de la Comissió d'Infeccions i Emergències. També disposa d'un programa de desenvolupament directiu d'IES i actualment és la responsable del Comitè d'Innovació de Benito Meni. La Pilar avui ens parlarà d'una armilla de contenció mecànica que estan desenvolupant al Benito Meni i ens podries parlar, si et sembla, Pilar, de com va sorgir la idea, en quina fase està i si heu trobat alguns obstacles o quina experiència heu tingut a l'hora d'aquest desenvolupament. Així que res, moltes gràcies. No sé si m'has donat el vídeo, Marta. Sí, pots compartir la pantalla, si... Vale, bueno, primer volia felicitar el Toni, és un magnífic projecte. I nosaltres presentem un cas molt concret, un exemple, amb el que hem tingut forces dificultats. No és un cas d'èxit. Molt bé, comparteixo pantalla, un segon. Bé, el cas és com ha anat una idea que en aquesta ocasió ha estat espontània
i que es tracta d'una armilla de contenció mecànica. Volia compartir, seré molt breu, una mica el per què estem treballant amb innovació. La innovació és un factor molt dinamitzador, no només en prototips, sinó també en serveis, en processos, en dissenys organitzatius i en model de negoci. Té molts avantatges, com utilització de la creativitat per donar sortida a objectius estratègics que d'altra forma a vegades no es troba, l'obtenció de valor de forma molt proactiva, amb una millor comprensió de necessitats i possibilitats presents i futures, té un important interès en ajudar a identificar i reduir riscos i millorar processos, dona impuls a la generació de coneixement, millora l'aprofitament de la creativitat i la intel·ligència col·lectiva de l'organització. Aquest és un punt fonamental perquè moltes vegades passa desapercebuda i també estimula la implicació dels membres de l'organització, generant il·lusió, el treball en equip, la col·laboració i el sentiment de pertinença. Respecte a la mecànica de generació d'idees, només em centraré en aquest tema. Nosaltres fem servir els tallers d'innovació normalment quan es tracta d'idees molt globals, com ara necessitats no cobertes. Hi ha també una gestió de les idees espontànies que poden arribar directament al comitè d'innovació a través de correu electrònic o de la bústia d'innovació. I això té l'avantatge que qualsevol que estigui en primera línia i vegi una manera diferent de fer les coses no té per què comentar-ho seguint el seu superior immediat i així cap amunt, sinó que pot arribar directament. I també un altre sistema que serien les crides o reptes globals, que són correus globals, amb els que es fan qüestions molt concretes i es demanen respostes molt concretes. Partim de la base que portem molts anys treballant amb seguretat del pacient, és a dir, no ens agraden les contencions i intentem minimitzar-les. El funcionament en aquest sentit és a través de comissions especialitzades, com ara la de riscos de caigudes, o la de nyafres, o la d'errors de medicació, o de comissió d'infeccions, o emergències, o de risc nutricional, o en aquest cas la comissió de risc de violència, amb indicadors definits per les diferents comissions, l'anàlisi i la gestió de les incidències i una sensibilització i formació continuada dels professionals, especialment en les àrees en les que veiem que estan sorgint més problemes. Malgrat tot aquest treball, amb qualitat i control de riscos, encara les contencions mecàniques són puntualment necessàries, igual que en el cas del nostre company el Toni Serrano, han baixat moltíssim en aquests anys. Des de 2014 treballem amb seguretat del pacient, però no s'han acabat de poder erradicar de forma total. En aquest sentit, estem treballant en un programa de contenció zero, en aquest cas en la metodologia SafeWorks, però encara n'hi ha. N'hi ha i també estan les contencions posicionals més pròpies de les unitats de psicogeriatria o de discapacitat. Però si s'han de fer algunes, l'interessant és fer-les d'una manera més segura i més humana. En aquest cas, la idea va anar així. Dos professionals d'infermeria, concretament el Gabriel Pulido i el Gerard Gallego, desenvolupen una idea sobre un prototip de contenció mecànica a partir d'una dilatada experiència amb el tema. Primer detectant els riscos i inconvenients de les contencions estàndards, buscant un sistema més amable i segur, valorant proves sobre els punts bàsics d'immobilització, fent proves casolanes, com ara anar a Decathlon i comprant una armilla d'anar a caçar i cosint-la a les contencions estàndards i provant de diferents maneres fins que van trobar una execució bàsica del prototip, que es va presentar a la direcció d'infermeria, després es va presentar al comitè d'innovació, que ho va trobar prou interessant, es van demanar la patent nacional i internacional i es va buscar un partner dintre dels nostres proveïdors fabricants d'elements de contenció mecànica amb qui es va firmar un conveni de llicència de patent. Molt per sobre, i vaig molt ràpida, aquesta seria una mica la idea, és una armilla
On fa la força és a la contenció de tòrax, això evita moviments de torsió i lesions, va subjecte al capçal del llit, porta a nivell textil d'aquestes solapes al punt 15 per poder subministrar medicació si és necessari, subcutània o intramuscular. Porta com a elements diferencials al punt 23 uns carrets d'inèrcia que serien similars al que seria el cinturó del cotxe. És a dir, si hi ha moviments bruscos, el carret d'inèrcia bloqueja i el pacient queda enganxat al llit pel tòrax. Si el pacient comença a estar més tranquil i es mou suaument, es pot incorporar perfectament. Altre element tecnològic era la incorporació d'uns sensors que poguessin enviar paràmetres clínics sense necessitat d'acostar-se al pacient. Què va passar amb tot això? Ui, perdó. ¿Será posible? No sé què passa. Bueno, vaig a la darrera. A veure, bueno, si no sé, no... no puc tornar a començar la presentació. Bueno, cap problema. Si no pots no sé si anar a no l'última, veieu la pots primera. comentar. És igual. Què va succeir? La part textil no va anar malament. Es va presentar un primer prototip amb gran festa, amb petites correccions, però la part tecnològica, és a dir, els sensors incorporats i la part mecànica, el carret d'inèrcia, ens vam trobar amb un silenci administratiu que va durar mesos, amb excuses, amb no agafar el telèfon, fins que ens vam adonar que el nostre partner es va veure superat per aquests elements que no eren lo textil, que no eren lo seu, però no va ser clar al respecte, no ens va parlar de les seves dificultats i ens vam quedar aquí enganxats. A partir de firmar un conveni amb Simti i amb el Living Lab, el que hem vist és que en 2 o 3 reunions amb els experts de R+D de l'EITAT ens han aclarit ràpidament on estaven els problemes tècnics. Això ens ha permès replantejar-nos a nosaltres com és el model de l'armilla i ens ha obert un altre camí perquè estàvem també nosaltres fora del que són serveis i ens ha quedat molt clar que es necessita ajuda i que a partir d'ara potser sí que farem alguna cosa. I fins aquí. Molt bé, moltes gràcies, Pilar, per la teva intervenció. Realment és un cas molt interessant conèixer tot el desenvolupament, les fases en què esteu i obstacles que heu trobat i esperem que d'ara endavant segueixi avançant aquest projecte que és molt interessant. I per acabar tenim la intervenció del Víctor Pérez, que és doctor en psiquiatria, director de l'Institut de Neuropsiquiatria i Addiccions de l'Hospital del Mar, lidera el grup d'investigació en salut mental de l'INIM i és president de la Societat Espanyola de Psiquiatria Biològica. A més, és coordinador nacional de l'European Alliance Against Depression i investigador del CiberSAM. No només destacat en l'àmbit assistencial, sinó també com a investigador, ja que disposa de més de 200 publicacions científiques. Avui el Víctor ens parlarà de diverses innovacions tecnològiques externes que han implantat a l'hospital. Ens consta que n'heu implantat diverses, però avui ens parlaràs d'una app de psicoteràpia online i res, t'agrairíem si ens poguessis explicar com ha sigut el procés, els obstacles que heu trobat i els resultats obtinguts de la introducció d'aquesta eina com a servei de l'hospital. Moltes gràcies. Ai, perdona, tens el micro silenciat. Ahora. Gracias. Buenas tardes a todos. Voy a intentar pasar 2 diapositivas siempre para darle colorido, no con intención de pasaroslas todas. Básicamente porque para que veáis cómo es físicamente esta herramienta en la que llevamos trabajando prácticamente 8 años, en una colaboración que hacemos con un consorcio europeo. Somos 18 países y las herramientas se traducen a los diferentes países para que se puedan utilizar. En este caso, después de trabajar durante unos años en una intervención global para el tratamiento de la depresión, no me pasan las diapositivas, no sé qué es lo que pasa, no me pasan las diapositivas. Bueno, lo hacemos en diapositivas.
después de trabajar unos cuantos años en un consorcio para el tratamiento de la depresión y la prevención del suicidio, hace 8 años, me parece, nos dieron un proyecto europeo, éramos 16 países para desarrollar una terapia online que básicamente era de base cognitivo-conductual y que implicaba, los pacientes tenían una serie de recursos de psicoeducación en una web, después se les proponía entrar dentro de una terapia que era guiada, y hace 3 años, me parece, que acabamos todo ese proceso. Hay más de 100.000 pacientes en Europa que han hecho esta terapia y desde hace un par de años lo tenemos implantado en la zona del hospital. Y la verdad es que han sido unos años apasionantes en los cuales he aprendido muchas cosas, algunas cosas buenas y otras cosas no tan buenas. Os cuento probablemente las no tan buenas y después en la discusión intentaremos hablar de las buenas. Llama mucho la atención cómo estos proyectos, que son proyectos europeos, con mucho dinero detrás, en principio tendrían que ser perfectamente accesibles, pero no nos damos cuenta y muchas veces no toda la población que nosotros queremos identificar es accesible. En nuestro caso, por ejemplo, y esto, el COVID ha acabado con ello, porque ahora los jóvenes y los mayores manejan la web sin ningún problema, pero hace 6 años, cuando intentabas proponer este tipo de abordaje en jóvenes, era muy fácil, como nacen con el ratón en la mano, era muy fácil, pero cuando lo hacías en gente mayor era bastante más difícil. Llama mucho la atención, y no solo en nuestro caso, probablemente vosotros también tendréis casos parecidos, como pese a que estos son proyectos de innovación, de alguna manera tendrían que estar en la cresta de lo que es la adaptabilidad al enfermo, pues no es verdad. La verdad es que la mayoría de estas terapias cuesta muchísimo adaptarlas y cuesta mucho cambiarlas como funcionan. En nuestro caso, por ejemplo, una cosa que era muy llamativa, esto es la indicación de esta terapia es la depresión moderada. Enseguida nos dimos cuenta que los pacientes nos decían, bueno, es que está muy bien, expliquéis cosas muy interesantes, pero nos dais unos deberes, es cognitivo-conductual cuando hay listados, nos dais unos deberes que cuestan muchísimo de hacer. Y es más, cuando uno está deprimido, el médico te dice que hagas algo y no lo haces, pues te suelen sentir muy culpable. Costó años conseguir que todos nos pusiéramos de acuerdo para intentar ser menos exigentes a la hora de pedir lo que queríamos a los enfermos. El otro problema viene probablemente de algunos de los pacientes, no de todos, desde luego. Los pacientes necesitan ayuda y es imprescindible que este tipo de herramientas sean abiertas y sean guiadas, ¿no? Ya hace unos años que decidimos que este tipo de herramientas tenían que ser guiadas, con lo cual mientras el enfermo hace la terapia se les llama 3 veces, un psicólogo les llama 3 veces, también intentamos hacerlo con personal menos cualificado y fue un fracaso, con lo cual la guía tiene que ser útil y tiene que tener una cierta calidad. Y una de las cosas de las que discutimos muchísimo, algunos países lo hemos hecho de una forma, otros países lo hemos hecho de otra forma, pues inicialmente los que estábamos en este grupo de trabajo dijimos, bueno, para que llegue a cuantos más enfermos mejor, dejámosla abierta. Y de hecho, en el COVID la abrimos, no había password. Lo que nos encontramos cuando la abrimos, que la gente curioseaba un rato por allí, pero había muy pocos enfermos que siguieran al segundo o al tercer módulo. Nos es mucho más útil ayudar al enfermo a que se conecte. De hecho, tenemos un dispositivo por el cual cuando una persona en nuestro instituto recomienda entrar dentro de esta terapia, hay un personal administrativo que llama al enfermo y le facilita, los passwords y la entrada dentro de la terapia. De hecho, cuando empezamos a hacerlo sin facilitar estos passwords y sin facilitar esta ayuda de entrada, nos vimos que había mucha gente que no entraban ni al primer tramo. Después, curiosamente, y está pasando lo mismo con la visita online la valoran mucho mejor los pacientes que los profesionales. Dentro de los profesionales hay una resistencia muchas veces, probablemente no hemos sabido gestionar o lo estamos intentando hacer lo mejor posible, la gestión del cambio. Muchos pacientes o hay pacientes que viven este tipo de instrumentos como una competencia, como, bueno, pues ahora si ponen este dispositivo, ¿yo qué tengo que hacer? Parece mentira, pero hay profesionales que tienen esa sensación, seguramente lo podemos discutir después. Y después, estos instrumentos, ¿por qué no decirlo? Implican trabajo. De hecho, esta terapia es una terapia que nace para que los médicos de primaria lo recomienden y después hagan la llamada. Su médico de primaria haga de guía. En la mayoría de los países europeos donde se ha implantado ha sido un fracaso. Los médicos tienen otras cosas mejores que hacer o tienen el tiempo muy ocupado y la verdad es que es muy complicado que llamen a los pacientes. Con lo cual, en la mayoría de los países lo que se ha decidido es ponerlo en enfermería o lo que mejor funciona es con psicólogos, que también es un personal muy escaso y que hay que decidir muy bien
en qué función va a tener que trabajar. Y yo, como cuarta limitación, pondría la limitación que tiene que ver con la gobernanza del tema, ¿no? No tenemos que ser demasiado inocentes y la realidad es que si no hay un modelo de negocio detrás de este tipo de estrategias, la posibilidad de que esto se perpetúe es muy escasa. La historia está llena de proyectos fantásticos con millones de euros por la parte europea o del Ministerio de Sanidad que después de gastarse los millones de euros no han llegado a ningún buen éxito. Y de hecho, este tipo de terapia sigue viva esencialmente porque la Alianza Europea contra la Depresión sigue consiguiendo proyectos europeos y sigue apostando porque este tipo de terapia sigue en marcha. La mayoría de las terapias que se han diseñado en los últimos años han acabado aparcadas en una web y no las utiliza nadie, no porque no sean buenas, hay algunas que son mejores, bastante mejores que la FI Depression. Probablemente lo más difícil es encontrar un modelo de negocio en el cual hay algún tipo de beneficio, cuanto menos para mantener viva este instrumento. Esto es lo que os quería contar y después ahora tenemos un ratito para discutir si queréis. Perfecte, moltes gràcies, Víctor. Gràcies als quatre. Si us sembla bé, ara passem al torn de preguntes. De moment tenim un parell de preguntes al xat. Començarem per aquestes. La primera és pel Jordi. Diuen, pregunta pel Jordi. Creus que amb les noves tecnologies canviarà la pràctica clínica dels professionals o seran una eina més que acompanyi a la pràctica clínica actual? Gràcies. Bueno, jo entenc les dues coses, evidentment. Segurament jo estem veient, que estem veient també en el dia a dia com fem les reunions i com fem les presentacions, com ara és un bon exemple. Això, evidentment, ens ha fet canviar en poc temps. I jo recordo com vam començar a proposar l'atenció no presencial, que un dels hospitals de Barcelona van dir ui, això és complicat i perquè necessites tal, i en un parell de setmanes ja s'havien muntat. O sigui que això sí que realment és un canvi important. Per tant, ja han fet un canvi en la nostra forma de treballar. I d'altres, en canvi, segurament ens han d'ajudar, segurament, no? I això, el que heu explicat ara als companys, és bastant evident, també. I també el que acaba de dir ara el doctor Pérez, no sé, que tota la innovació que s'ha fet i s'està fent, si no hi ha darrere una intenció o algú que se'n responsabilitzi i s'ho fa seu, quedaran allà amb un calaix i potser amb els anys, mica en mica, algunes aniran calant i si no li veiem la utilitat, evidentment, no les farem servir. Per tant, sí que han de servir també per millorar l'atenció dels professionals o la feina dels professionals. Perfecte. Moltes gràcies, Jordi. Jo tocat, perdoneu, que agafo la paraula. No, ho dic perquè també amb el que deia ara el Víctor Pérez. Jo crec que això, la innovació tecnològica es passa també amb la innovació assistencial, perquè també jo ara que estic coneixent alguns models que estem implementant, tenen el mateix recorregut, tenen com 10 anys fins que realment acaben veient la llum d'alguna manera. O sigui, tampoc ens angoixem que potser alguna tecnologia que estem ara provant i que va tan lenta, que costa tant, jo crec que també això ho han tingut també altres models d'innovació assistencial. És veritat que en el cas de la tecnologia, les noves tecnologies, clar, hi ha molta inversió al darrere i el que volem és que s'aprofiti ràpid i es pugui implementar ràpid i a més l'àmbit dels sistemes d'informació tot canvia molt ràpid també. Per tant, volem aquesta immediatesa, però no ens angoixem que aquestes coses triguin el seu temps també d'anar calant i que es vagin incorporant a l'assistència, a la pràctica assistencial habitual. Sí, totalment. Els projectes d'innovació al final sempre tenen un recorregut llarg en el temps i apareixen obstacles, però a poc a poc es van superant i això és l'important. La següent pregunta, de fet, anava una mica relacionada amb això. És per la Pilar i deia, en l'exemple que has posat us heu trobat molts obstacles, però això és habitual en projectes d'I+D+I. Com es posiciona la direcció del teu hospital per promoure la innovació generada internament a partir de les necessitats del dia a dia? Amb tota l'ajuda possible. De fet, es va començar a fer innovació a instància de la direcció del centre, que és el primer entusiasmat. No tenim problemes en aquest sentit, ni per fer inversions, ni per donar tot el suport possible. Jo crec que la direcció està clarament a favor i molt interessada en aquest tema. Perfecte, molt bé. Una pregunta més, aquesta vegada pel doctor Víctor Pérez.
Com creieu que els professionals podrien sentir-se més còmodes i no amenaçats, com comentaves, amb la utilització de les noves tecnologies? Suposo que fent-los més partíceps de la implementació, o quines recomanacions donaries per això? Yo pienso que hay que hacer un ejercicio y probablemente es un ejercicio que tenemos que reflexionar nosotros, el mismo equipo, ¿no? Hay que hacer una gestión del cambio, porque si los profesionales no ven el beneficio real de lo que se está intentando aportar, pues probablemente no hay una resistencia al cambio, pero hay una pasividad, y la pasividad esa pues mata totalmente la inercia y mata totalmente que un objetivo lleve a un fin. Cuando el objetivo es, por ejemplo, contención cero, que es una máxima de la inmensa mayoría de las instituciones sanitarias, queremos disminuir las contenciones, y ahí es más fácil que los profesionales se alineen, pero cuando intentas introducir un nuevo instrumento terapéutico, que algunos profesionales, pienso que con razón, viven como una cierta, pues, no competencia, sino como un tratamiento de segunda o de tercera, porque es verdad que el tratamiento online no tiene para nada, por mucho que digan las evidencias, no tiene para nada la eficacia ni la capacidad que tiene el face-to-face, ¿no? Pero si los profesionales lo viven como vamos a ofrecer un tratamiento de segunda a estos pacientes cuando lo que realmente necesitarían serían horas de psiquiatra o de psicólogo, de enfermería presencial, es muy difícil que este tipo de dispositivos crezcan en el tiempo. A mí me parece que hay que hacer un ejercicio muy importante de lo que es la gestión del cambio e intentar que los profesionales estén lógicamente apoyando estas iniciativas. Si no, nos encontramos con muchísimos problemas. Vale, perfecto. De hecho, había una pregunta relacionada con lo que has comentado, que era preguntando por la reticencia la razón de la reticencia de los profesionales, que esto ya lo has comentado ahora. Y después también cuáles son las mejoras o beneficios observados de la app versus el tratamiento presencial. Y has comentado que en algunas cosas no se puede sustituir, pero ¿cuáles son las ventajas, digamos, que veis? El nivel de la evidencia con este tipo de dispositivos es relativo. Tenemos 50.000 personas que lo han probado y hay 3 ensayos clínicos. Ningún ensayo clínico ha sido comparativo versus terapia face-to-face. Los ensayos clínicos son, los 3 han sido igual, es terapia online con el iFight versus tratamiento habitual, que esencialmente son instrumentos de psicoeducación, que es una web de psicoeducación. Y ahí lo que hemos visto, no es fácil tampoco encontrar diferencias, no todos los ensayos clínicos han sido positivos, algunos han sido claramente negativos, no había ningún beneficio, y cuando peor han funcionado los ensayos clínicos ha sido por problemas tan sencillos como, por ejemplo, la accesibilidad. Hay ensayos clínicos que la mitad de la muestra del grupo prácticamente no se ha conectado al instrumento, y si no hay una accesibilidad fácil, que es lo que aprendimos en el primer ensayo clínico, a la gente tienes que facilitarle que se conecten, y no hay una guía de calidad, disminuye muchísimo el uso de la herramienta y por lo tanto no encuentras diferencias frente al placebo. En estos momentos tenemos 3 ensayos clínicos, uno negativo y 2 positivos sobre la eficacia de este tipo de tratamiento. Las metaanálisis, etcétera, que hay dicen que son igual de útiles este tipo de terapias que la terapia presencial con un profesional. Yo la verdad es que no me lo creo y los enfermos tampoco se lo creen. Pero la ventaja que tiene este tipo de dispositivos es que puedes llegar a enfermos que de otra manera no llegarías. O sea, la justificación de este tipo de dispositivos es llegar a cientos o miles de enfermos que de otra manera con la presencialidad no ibas a llegar. Ojalá pudiéramos ofrecer terapia bien reglada y presencial para todos nuestros pacientes, pero sabemos que no es verdad. I si em permeteu afegir una coseta, sí, però no, que també una cosa que sempre valoren els usuaris és la intensitat de l'atenció, és a dir, que l'accessibilitat, com deia, pel tema remot, però també el fet de poder rebre una atenció amb més freqüència, no? Encara que sigui per un material o si tens la sensació que hi ha més intervenció més intensiva, que no la visita potser cada 15 dies, cada 3 setmanes que et pot fer el professional, no? I això es valora molt també. Perfecto. Curiosamente, pese a que algunos profesionales piensan que no, que el sistema llame al usuario, al paciente, y le pregunte cómo está y le proponga hacer cosas, los pacientes lo valoran fantásticamente bien. En el código riesgo suicidio, que hay una llamada telefónica al mes, inicialmente pensamos, bueno, la mayoría de los usuarios o de los pacientes no van a querer contestar, y cuando se mide la satisfacción, el 90% están encantados con que el sistema les llame para saber cómo están.
En este sentido, Víctor, hicimos un proyecto europeo, Health for Mood, con los escoceses, polacos, bueno, éramos varios países europeos, y el sistema era una psicoterapia online con un avatar, que el avatar lo que hacía era contactar activamente con el paciente. Es verdad que mejoraba un poquito más el enganche, duraban un poco más en las sesiones, pero seguían abandonando porque yo creo que, como tú decías, el face-to-face sigue ganando claramente, ¿no? Probablemente como complemento o como un paciente en la primaria y la especializada, es decir, bueno, aquellos pacientes que podrían tal, pueda tener su sentido, pero yo creo que todavía tienen que evolucionar estos sistemas para que el paciente se sienta atendido, ¿eh? No solo ayudado, sino atendido, que creo que esto es lo que engancha al paciente, ¿no? La relación con el profesional y el sentir que al otro lado hay alguien que te atiende. Vale, perfecte. Doncs aquesta vegada una pregunta pel doctor Antoni Serrano. De tot el procés d'implantació del projecte que has explicat, quina part del procés us ha costat més? Quins són els principals obstacles? I aquesta l'afegeixo jo. Quins elements creus que són clau a l'hora d'implantar un projecte com aquest? Doncs són moltes preguntes en una. Algunes ja les hem anat dient entre tots, perquè jo crec que estic convençut que molts dels problemes que tenim nosaltres també els tenen qualsevol persona que ho vulgui desenvolupar, com ha explicat la Pilar, no? Home, el principal obstacle per nosaltres està la licitació, o preparar la licitació. És un camp en el que no estem avasats. Hem fet infinitat de projectes de recerca, però això és innovació i ha de sortir una licitació que té unes normes molt clares i que s'ha de ser molt explícit, i això ens ha obligat a tenir d'entrada potser una versió molt clara del que voldríem. I tots sabem que innovar significa també anar-nos adaptant. I això és el que més ens ha costat, no? Que els clínics, d'alguna manera, puguin dir, escolta, jo vull un llit, perquè avui he parlat sobretot del llit, però vull un llit així, que tingui això, que tingui un sensor per fer això, que encengui un llum si el pacient s'aixeca, que m'avisi el control d'infermeria. Jo crec que aquestes són coses que els clínics estem més avasats a implantar-ne una, veure com evoluciona, després una altra, veure com evoluciona, una tercera i anar millorant progressivament. Clar, aquí la licitació ens demana que ho diguem tot a la vegada, no? I això ens ha generat molta dificultat, a banda de tenir una pandèmia pel mig que ens ha deixat un any en blanc, per dir-ho així, i allò que havíem fet ho hem hagut d'anar recuperant. Aquesta és un dels reptes més importants. I, ostres, què més m'havies preguntat? Perdona. L'última era quins elements creus que són clau per implantar una solució innovadora en un centre? Doncs, com ha dit la Pilar, que la direcció estigui al darrere, que no hi hagi un fre institucional per frenar-ho, per posar topalls allà on no n'hi hauria d'haver i que segueixi inclús estimulant els clínics. L'altra cosa és la càrrega assistencial que tenen tots els clínics, que dedicar-se a això és un mes a més, que ningú li està, diguéssim, deixant hores per poder pensar amb calma. Tots anem amb les agendes molt plenes i realment això és una dificultat. I la tercera és aprendre a parlar en llenguatge, diguéssim, tècnic amb els tècnics, perquè nosaltres parlem un llenguatge mèdic, els tècnics parlen un llenguatge tècnic i posar-nos d'acord i entendre'ns és més difícil del que sembla. Jo crec que hi ha una barrera amb els informàtics que ja hem superat, perquè fa 20 anys que tenim la història clínica informatitzada, però potser amb els desenvolupadors de sistemes, de sensors i de bateries i de cables i aquestes històries, doncs realment ens hem d'aprendre a posar d'acord. I tot sovint ens entenen, però els hi costa fer-nos saber i que nosaltres entenguem el que ells creuen que és factible fer. Bàsicament serien aquests punts. Perfecte. Sí, molt interessant tot el que heu comentat, tant sobre les necessitats dels centres com a l'hora d'implementar solucions als obstacles o coses a tenir en compte. No sé si en aquest sentit, en general, voldríeu afegir alguna cosa, tant de tendències en salut mental com d'innovació, alguna cosa que tingueu la sensació que us heu quedat amb ganes de comentar, aprofitant que us tenim aquí tots junts, que és una cosa excepcional. Jo vull dir una cosa general, si em permeteu. No, que ho estic patint, entre cometes. És una mica el fet que tenim tantes propostes de diferents proveïdors. Aquí ja tens 3 exemples i potser aquí poguessis reunir 10 més o 15 més. La feina potser nostra des del departament de poder fer la selecció de quines són les que després es pot escalar a la resta, perquè evidentment es tracta que se'n beneficiï tots els usuaris, i això és les altres dificultats que tenim, que és bo que així sigui, o sigui, més val tenir el problema d'accés
de propostes d'innovació que no tenir-ne o que tinguin que sortir totes del departament d'alguna manera. I això és per destacar-ho i agrair tot l'esforç que s'està fent. Aquí hi ha una petita mostra per anar millorant aquesta innovació, però que després genera un problema a l'hora de generalitzar-ho, d'implementar-ho, escalar-ho arreu. Yo otra cosa que quería comentar por lo que has dicho es la importancia que está teniendo esta pandemia como palanca para que se desarrolle todo este tipo de intervenciones. Probablemente dentro de 3 años nos daremos cuenta que hemos adelantado 10 años de golpe porque ha habido una necesidad imperiosa. A mí me llama mucho la atención, llevábamos años intentando hacer videoconferencias en el hospital y, como ha dicho Jordi, en 2 semanas teníamos el sistema de videoconferencia en el hospital y en pocas semanas los pacientes, y cuando hemos hecho una encuesta, nos llama mucho la atención. Así como los profesionales, esto de videoconferencia no lo acaban de ver claro, la mayoría de los pacientes, sobre todo la gente joven, te dice, pero ¿para qué narices quiero yo ir a un hospital si te veo a ti perfectamente y me subes y me bajas el antidepresivo como si estuviéramos viendo, ¿no? Entonces, a mí me parece que tenemos una ocasión de oro para pegar un salto adelante. Es aquello de, si tropiezas y no te caes, da 2 pasos. A mí me parece que aquellos que seamos capaces de no caernos, habremos dado 2 pasos después de esto. Després, també pel xat ens preguntaven per al Jordi Blanc quins són els obstacles que dificulten la integració d'innovacions tenint en compte diversos àmbits com salut i social i com es podrien resoldre. Bé, més o menys jo crec que ja heu intentat dir-ho, una mica de decidir quina és la millor opció de totes les que es proposen, i que són moltes. Insisteixo, tenim a salut mental i ja no compto només els proveïdors de l'àmbit més social, més de 60 proveïdors en salut mental que més grans o més petits tenen les seves propostes, perquè són professionals molt motivats per la feina que fan i justament ara una part de la seva, diguéssim, millora la veuen amb la innovació tecnològica. I per tant tenim moltes propostes i ja s'ha comentat, els projectes, el Toni no ho ha comentat del tot, però el de la psicosi incipient també és un projecte molt xulo. I això, quan ho sents, dius, ostres, ojalà poguéssim tenir-ho ja demà a tot arreu. I evidentment no és així de fàcil. El primer és de veure quin és el projecte que potser hauria de ser més avantatjós. Ja ho hem fet, justament just abans de la pandèmia, ja vam fer una primera prospecció de tots els projectes que s'estaven fent, van sortir més de 15, 16, no sé. D'aquests es van seleccionar 3 i d'aquest al final ha acabat sortint un que volíem acabar de desenvolupar i implementar, que és un projecte de monitorització de símptomes en pacients amb diagnosi de trastorn bipolar. Això va ser just abans de la pandèmia. Ara tot això s'ha multiplicat i ara hem de tornar a fer l'esforç, de tornar a fer un seguiment per veure què és el que hi ha i tornar a fer una selecció perquè es puguin implementar. Això és una feina que no pots perdre el temps tampoc, perquè aquestes eines s'han d'anar actualitzant i una eina d'aquestes s'ha comentat, potser tenen 8-10 anys de trajectòria, algunes d'elles, perquè s'acabin de tancar del tot, diguéssim, i si no les aprofites ara, doncs perds el tren i això és potser una certa dificultat que ens estem trobant, en aquest sentit de sobrepropostes, d'increment de propostes que hem rebut ara en els últims mesos amb la Covid. Si em permeteu, jo afegiria el que dius, Jordi, que comparteixo plenament, és la diferència de tempos. Jo crec que els desenvolupadors diuen, va, una app 6 mesos, i els professionals sanitaris diuen, ei, frena. Anem a fer-ho bé, al darrere hi ha pacients, no són persones usuaris que si no els agrada ho deixaran, sinó són persones que confien en nosaltres i per nosaltres aquesta és una eina de transmissió de la nostra tasca. I això segurament, com deia Víctor, és una de les dificultats que tenim per compartir això amb els usuaris. Jo veig una tercera cosa que és la necessitat. Ara, Jordi, tu deies, tenim moltes propostes perquè hi ha molts diners posats en innovació, però les propostes no estan naixent, o molt poques estan naixent directament dels professionals i moltes menys dels usuaris. Jo crec que quan han canviat moltes coses és perquè probablement s'han posat a la palestra, diguéssim, s'han posat a l'abast de tothom algunes propostes, i estic pensant en camps no sanitaris, que ràpidament els usuaris han agafat perquè cobria una necessitat. Jo farà 20 anys que no vaig a una oficina bancària. Jo ho faig tot pel mòbil. Vull dir que quan això realment l'usuari ho senti com a necessari i ho pugui utilitzar, doncs segurament, com deia el Víctor, la videoconferència, quan tothom tingui gigas de wifi i ho puguem fer, per què haig d'anar jo a la consulta psiquiatra? Escolta, em deixa el sofà, faig l'entrevista i després ja parlarem de si haig de pujar una medicació, però el que voldré és la recepta al meu mòbil per poder anar a la farmàcia amb el meu mòbil i poder tenir la informació allà i no haver d'anar a buscar un paper, que això ja és anacrònic. Són factors que segurament influiran.
Sí, però és que, clar, des del departament, justament, aquesta feina també d'anar veient què és el que pot ser útil, però també tenir l'aval, no? Perquè de productes d'eines n'hi ha moltes, com sabeu, i ara ens hem trobat també ens han demanat, doncs, poseu materials, no? A l'aplicació aquesta gestioemocional.cat, poseu materials d'autoajuda i, bueno, és que també és una responsabilitat perquè el que poses allà posa el segell CatSalut, i la persona que entra allà està entrant al sistema. És com si entres per la porta d'un hospital. És com si dius a l'hospital, tu entres allà i la informació que et trobes per l'hospital és qualsevol informació de qualsevol persona. No, és una informació de la qual el centre s'ha de fer responsable i, per tant, en aquest cas, CatSalut se'n fa responsable. I això és el que també frena una mica, alenteix una mica la implementació de totes les experiències que s'estan explicant i es diuen, no? Però, bueno, jo crec que també és veritat que ara hem tingut aquesta empenta, agafant les paraules del Víctor, també la sensibilització que crec que hi ha a tot arreu que això és important i potser ara és l'oportunitat, no? I és l'inici d'anar mica en mica avançant en aquest sentit, no? Però hi ha una limitació molt important de que el que fem ha de ser per tothom, de la mateixa manera, amb equitat, amb responsabilitat, i això potser costa més, però bueno. Sí, està clar que tant la pandèmia com les tendències que hi havia a nivell tecnològic s'han accelerat precisament també aquest últim any i han sortit nous reptes, però també noves oportunitats. I finalment, abans de tancar, una última pregunta així ràpida per no deixar-la sense respondre. Pilar, respecte al desenvolupament de l'armilla, quan fa que la veu començar a desenvolupar i en quin moment preveieu poder-la fer servir en pacients? Pues pandèmia mediante fa uns 2 anys. Evidentment, l'últim any, com per totes les coses, s'ha deixat una mica de banda, però és el que he comentat abans. El nostre partner, mentre feia el que sabia fer, va anar prou ràpid, va trigar 3-4 mesos en tenir el prototip Textini, i després el que va passar és que senzillament no va ser clar i en comptes d'explicar-nos les dificultats que veia per tota la part tecnològica i mecànica, ens vam quedar penjats. És a dir, eren excuses, dilacions i després ja la pandèmia fa uns 2 anys i mig, jo diria, malauradament. I ara esperem que amb la vostra ajuda, que ja hi és, no? És a dir, hem aclarit molt quins eren els problemes i també potser quin ha de ser el model d'implantació i de negoci, no? I esperem ara córrer molt més. I tant, segur que sí. Doncs res, ara ja és la 1. Havíem promès acabar en 1 hora, així que reagrair-vos a tots, Jordi, Antoni, Pilar i Víctor, la vostra participació avui, també a tots els assistents per venir. Creiem que el webinar heu aportat visions molt interessants sobre les necessitats dels centres de salut mental i com implementar aquestes solucions innovadores, tant els reptes com oportunitats polítiques, opinions, així que creiem que ha sigut molt interessant. I per acabar, res, us recordem que aquest webinar forma part del cicle de webinars de salut mental, així que ens podeu seguir si voleu a xarxes i estigueu atents al proper webinar del cicle. I res més, moltes gràcies a tots i que tingueu un bon dia. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.